Hola a tothom, soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem de l'art. Visitarem a la Roser, que és galerista a l'Espai Cavallers i ens explicarà en què consisteix la seva feina. Els nens i nenes de la Bressola de Perpinyà ens ensenyaran què han estat fent al seu projecte sobre la Yayoi Kusama i coneixerem diferents obres d'art amb el Meló i la Cíntia. Existeixen molts tipus diferents d'art, però avui parlarem de les arts plàstiques. Les arts plàstiques són aquelles que treballen amb materials que es poden tocar. Podem trobar artistes que treballen amb pintura, que fan escultures de pedra, de fusta o de ferro, i d'altres que fan edificis. Els artistes poden fer tot allò que s'imaginen. De fet, part de la seva feina és tenir molta imaginació. Els nens i nenes de la Bressola de Perpinyà van fer un projecte sobre una artista japonesa. Van aprendre tantes coses i s'ho van passar tan bé que tenen moltes ganes d'explicar-vos-ho. Hola, nens i nenes! Els nens i nenes de la Bressola van fer un projecte superxulo sobre la Yayoi Kusama, una artista japonesa. Estem lligant un conte de la Yayoi. Volem saber com fer l'artista de la Yayoi. La Yayoi havia mascapell coraja fuig la roba de la Yayoi tenia puntets. I era del Japó. Pel que sembla, a la Yayoi Kusama li agraden molt els puntets i a aquesta canalla els agrada molt aprendre coses sobre la Yayoi. La Yayoi era del Japó però va anar a Nova York i va pujar a l'Empire State i va veure gent com puntets. Els seus pares no podien fer l'artista. La Yayoi volia ser artista. La Yayoi va sortir de passeig, pintar el paisatge. Va contractar una galeria. Va ser molt famosa. I tothom coneixia bé la Yayoi amb el seu quadre i la seva escultura. Fem una obra de Yayoi Kusama que es diu Sala de Destrucció. I després de descobrir moltes coses sobre la seva vida i sobre com va arribar a ser una artista tan reconeguda, els nens i nenes reprodueixen una de les obres més conegudes de la Yayoi Kusama. Es diu Sala de Destrucció. Ja estem. Era un dia de Yayoi. Anava a fer puntets i venia del Japó i menjava macarons. Moltes gràcies per participar i per ensenyar-nos tantes coses sobre el vostre projecte. M'agrada molt veure com apreneu i us ho passeu tan i tan bé. Fins aviat! Saps què, Síndria? Què? Avui, a la meva classe, hem estat parlant d'obres d'art. Ah, sí? Nosaltres no. Teníem gimnàstica avui. Vols que t'ensenyi les obres que hem vist? A mi m'han agradat molt. Ah, sí? Que xulo!
Aquest és un quadre de Kandinsky. M'agrada perquè té molts colors. A mi també m'agrada. És xulo. I aquest de Mondrian també és guai. Sí, tot molt endreçadet, en quadrats i rectangles. Aquest quadre de Matisse m'agrada perquè em recorda a les algues del mar. És veritat, superalgues de colors. Però el meu preferit és aquest quadre de Van Gogh. Oh, quina passada! El cel amb la lluna i totes les estrelles. De fet, el quadre es diu Nit estrellada. I aquest últim que et vull ensenyar l'he triat especialment per tu. Atenció, que li faré un ensurt a la Síndria. Preparada? Sí! Ah! Però quin ensurt de no m'esperava aquest senyor aquí cridant. Ser artista és una feina, un ofici com qualsevol altre. Quan els artistes acaben una creació, moltes vegades la volen vendre per poder guanyar-se la vida. I com ho fan? Doncs porten les seves obres a les galeries. Us agradaria saber més coses sobre l'ofici de galerista? Doncs anem a veure a la Roser, una altra Roser, que ens explicarà en què consisteix la seva feina. Ella és galerista. Hola, el meu nom és Roser Chandri i treballo de galerista. La Roser és galerista a l'Espai Cavallers de Lleida. Aquí, molts artistes hi exposen les seves obres. Un galerista és la persona que representa els artistes. Els artistes, la majoria, quan viuen de fer quadros, escultures o fotografies, necessiten vendre-les i aleshores me les porten aquí, a la galeria, jo les penjo i els hi poso una llum molt bonica perquè es puguin veure bé. La gent venen, les poden veure i llavors hi ha gent que decideix comprar-ne una, la que els hi pot agradar més. Així que donar suport a les galeries és també donar suport als artistes. Quan visito l'Espai Cavallers, m'agraden molt els quadres que hi ha exposats i li demano a la Roser que m'expliqui més coses. Aquest artista, que es diu Narcís Gironell, ha fet un projecte amb un cosí seu. Aquest projecte consisteix en pintar molts quadros i el seu cosí, que és el Martí Gironell, ha escrit tota la part relacionada amb aquests quadros. I sabeu de què va al voltant aquesta exposició? Doncs de les llàgrimes. D'abans o després de que aquestes noies pintades hagin plorat. Perquè aquests artistes pensen que hi ha moltes maneres de llàgrimes. Doncs, a més de representar els artistes, a la galeria també venem els quadros. Llavors, quan ve una persona que busca un quadro, a vegades no saben què volen encara i esperen que jo els ajudi a escollir un quadre. Cada mes canvio d'exposició. A més d'aquestes exposicions que canviem, jo dels artistes que treballen amb mi, doncs sempre tinc la seva obra. Així veieu que aquí tinc molts quadros perquè la gent quan venen puguin escollir quin és el que els agrada més. Fixeu-vos també que aquí en aquests calaixos n'hi ha molts. També us vull dir que m'agrada molt que vingueu els nens perquè sabeu moltíssim de mirar les obres d'art. I normalment sabeu descobrir i mirar coses que a vegades els adults no saben veure. O sigui, que us espero que em vingueu a veure algun dia aquí, a la Galeria Espai Cavallers o qualsevol altra galeria, perquè els quadros o les escultures o les fotografies són coses molt boniques i a la vida poder estar rodejat de coses molt boniques és molt important. O sigui, que estaré encantadíssima que vingueu un dia i us explicaré tot el que vulgueu. Lo millor de l'art és que és una cosa que totes les persones podem gaudir, veient-lo, però també fent-lo.
Segur que a vosaltres us agrada dibuixar, pintar, fer construccions originals o figures de plastilina, oi que sí? Doncs esteu practicant diferents maneres de fer art i és que tots portem un artista dins. Moltes gràcies per venir a aprendre coses sobre l'art amb mi. M'ho he passat molt bé. Espero veure-us a tots i totes al proper episodi d'Artitxoc. Fins aviat! Mua!